Volem ser una organització integral que creixi, que doni el màxim servei des de la perspectiva de la integralitat, de tots els dispositius assistencials i tota la prestació per a una població determinada. Volem actualitzar el model, estàvem amb un cert grau d'obsolescència no només estructural, volíem potenciar les polítiques de persones, tot el que volta al voltant dels treballadors, i teníem que modernitzar l'estructura física. El Consorci Sanitari de Terrassa ha representat una renovació molt important, un canvi molt important a nivell organitzatiu, tant en el model d'atenció com en el model de gestió. És una millora des del punt de vista de la millora dels equipaments científics. Hem trepitjat una part molt important de la pàtria que volem, que és el país, la pàtria, que s'implica amb la gent, que s'implica amb les coses més bàsiques que necessiten les persones, que és la salut, i quan doncs manca aquesta salut, que hi hagi un bon sistema sanitari. Aquí el que estem fent és una organització sanitària integral que té tot, que té aquest contínuum assistencial de gestió pròpia o amb els altres, que fa, aquest és l'element de canvi per al futur, que fa que la gent tingui aquesta mirada de fer-li fàcil les coses. I també els professionals que han vist que la gestió clínica de la malaltia és l'element determinant. Thank you.